Ecobert, la teva botiga ecològica, patrocina aquest espai. Què tal, com estem? El Va com va d'avui dimarts, recta final del mes de gener. Com esteu vosaltres? Com diríeu que estan, per exemple, la gent de la sanitat? I educació? Educació també, estem molt distrets. Hi ha una autèntica gincama de substitucions i, a més, d'aules confinades, Hi ha alumnes que van cap a casa de la classe, de la classe cap a casa. La roda de substitucions de professors també mereix ser digna d'estudi. Jo crec que d'aquí un temps serà fins i tot motiu d'alguna tesi doctoral, d'organització interna. I de tot això i molt més en parlarem al programa d'avui, com també d'aquest llibre de l'Antoni Nomen, un reusenc que s'ha endut el premi a les Desenals de Valls en poesia, justament per si això ha de durar. A la recta final del programa d'avui, el Gerard Coca ha sortit al carrer, perquè ara que tenim un conflicte bèl·lic que sembla que pugui esclatar ben aviat cap a l'est del nostre continent europeu, ell ha sortit al carrer per preguntar per conflictes veïnals. Comencem? Us ho explicàvem a través dels serveis informatius d'aquí, Canal Reus Televisió. Tenim fins a 2.000 infants confinats al municipi d'una banda, de l'altra, més de 3.000 casos els últims 7 dies positius. Bé, és un bulli-bulli bastant espectacular en el que entrem a la recta final del mes de gener, amb un pic de sisena onada que encara no acaba d'arribar, encara no desaccelera, continua creixent aquesta sisena onada. Les conseqüències en educació es fan sentir per molts fronts, des de fins a 9.335 substituts a tota Catalunya. D'aquí tenim uns 422 que corresponen al Camp de Tarragona, 137 a les Terres de l'Ebre, i també aquest dilluns mateix d'aquesta setmana, Comissions Obreres denunciava Salut per no dotar de material de protecció necessari als professionals de l'educació. I algú va dir... Van deixar caure la paraula vaga, eh? Ara per aquí veurem fins en quin punt, si sí o si no. Amb nosaltres tenim en Marc Marc, que és responsable d'Educació de Comissions Obreres a la demarcació de Tarragona. Què tal, Marc Marc? Hola, bona tarda. Benvingut. I en Roser, i la Roser Merlos, delegada a Reus d'Educació per Comissions Obreres. Què tal, Roser? Benvinguda. Com hem arribat aquí? Perquè jo crec que algú de vosaltres devia trucar al seu dia a l'administració, a la Generalitat, i dir-li, nois, això, abans de Nadal, això comença a créixer i potser que ens calcem, que potser començarem a caure tots com a mosques. Jo crec que el departament, i seguint el símil literari que comentaves abans, no va veure la magnitud de la tragèdia que hi ha aquí a Monzó, no? És a dir, no ens ha agafat desprevingut, perquè estem a la sisena onada. És a dir, hauríem d'haver après alguna cosa de la resta d'onades, però veient que no, no? És a dir, nosaltres, Comissions Obreres, me'n recordo que abans de Nadal, veient una mica això, no?, que podia arribar a passar, ja vam demanar-ho, vam dir, senyors, reunim-nos, busquem quines solucions perquè una vegada tornéssim de les vacances de Nadal, a veure que no sigui això el que està passant. I què està passant? Bueno, és a dir, tots, segurament aquí, tota la gent que ens escolta, té algun familiar, conegut o amic, que està infectat amb el coronavirus, o té algun alumne, algun xiquet, algun nen que estigui també confinat. Bueno, és a dir, és el fet que el que s'ha fet ha sigut... és veritat que l'Omicron està fent-se uns contagis, però no s'han fet les coses adequades perquè això, diguem que tingués el mínim de repercussió a l'escola. Nosaltres, com a comissió, no estem de favor, és a dir, que les escoles s'obriguen, sempre ho hem dit, és importantíssim socialment, perquè no es poden generar desgreuges, però en aquest sentit s'han fet les coses malament. La situació actual, Marc, és com per dir, escolteu, tal com estem ara mateix, tanquem totes les escoles i tornem tots d'aquí un mes? No podem. Però, en canvi, s'arriba una situació molt curiosa que m'explicava l'altre dia, que és que un professor, professora, arriba un substitut, cau el substitut i entra un altre substitut. Un altre substitut. El substitut de la substitut. Com es viu això, Reus? Com ho esteu vivint això aquí, Reus, Roser? És una situació molt difícil que té desbordat els centres, a les direccions, perquè estan assumint una responsabilitat, una part de responsabilitat del departament, del Departament de Salut, estan fent de gestos Covid, estan
atenent a aquestes persones que acaben d'arribar noves, són persones que no havien treballat mai, que no coneixen el centre, se'ls ha de fer el seu correu la primera vegada. Fer el correu? El correu. Es pot trigar a fer un correu electrònic? Vull dir que quan ja el tingui, potser ja no hi és. El correu, l'accés, les contrasenyes, inclús el número de compte bancari. Llavors els directors o els equips directius acaben fent fins i tot tasques administratives. Els companys els han d'explicar què han de fer. És complicat, és molt complicat, i si tens sort de que trobes un substitut que pugui anar. Però un substitut per quants dies? Normalment, en un principi, són 7 dies. És a dir, el que és la substitució a la baixa per Covid a Omicron és 7 dies, no? Però en 7 dies es pot aterrar, agafar temari, conduir a classe... Sí, sí, però el que passa és que fins i tot molt sovint el que ens trobem és que no els envien de seguida. A partir de que se comunica que aquella persona, aquell mestre o professor, està de baixa, és que es comunica igual tard en 2 o 3 dies. Per tant, si caic el dijous, no arribarem fins a... Clar, i ens podem trobar en que només aquelles persones aterren, un substitut aterra per 3 dies. Evidentment, què pot fer en 3 dies aquell... Molt poca cosa. No diem res, però molt sovint aguantar més els alumnes que no pas fer la seva tasca pedagògica que hauria d'ensenyar. En el conjunt de la demarcació, com està impactant això respecte a les altres demarcacions, respecte a Girona, Lleida, Barcelona, com estem aquí a... Són molt semblants, les dades són molt semblants, és a dir, no és una qüestió de províncies, no és una qüestió de territoris, jo crec que això és un problema general. En aquest cas, Catalunya, perquè les mesures sanitàries no han sigut les adequades que nosaltres creiem que havien de donar perquè l'impacte no sigui tan important. I a Reus? A Reus hi ha la demarcació, perquè se compta tot Tarragona, les 4 províncies del Camp de Tarragona. Hi ha una mancança en trobar substitucions, però no és tan exagerada com altres territoris, perquè la borsa de substituts i d'interins és més nombrosa que en altres territoris. Però hi ha mals endèmics en algunes substitucions que ja el primer dia ja no hi ha ningú per cobrir. Per molt que aquest nomenament surti 5 dies més, si ja el primer dia no es podia cobrir, continua sense cobrir. El problema no és tant secundària o l'ESO, on són adolescents, sinó el problema és l'escola infantil i primària. Això és un problema greu, perquè han arribat casos on les direccions han demanat no porteu els xiquets, les xiquetes, perquè no podem fer una atenció adequada. És que ara estic veient les imatges, una professora donant classe amb la mascareta. S'hi heu acostumat, això, o és difícil acostumar-se? Perquè diuen que els nens s'adapten a tots, ells s'adapten a tot, i tot es fa, però bé, sí, molt bé. És complicat, és complicat anar sempre, i jo moltes vegades ens veiem, jo som profes, és a dir, estem a les aules i moltes vegades també hem d'entendre que si per a nosaltres, que som adults, és complicat aguantar, imagineu, a nens, xiquets, xiquetes, tant a partir de primària com de l'ESO, que a vegades estan... L'únic moment en què els ho deixen treure és a l'hora del pati. És a dir, després tota l'hora lectiva han d'estar sempre amb la mascareta. Per a tots és complicat, eh? A les aules hi ha prou espai, Roser? Hi ha espai suficient perquè es pugui respectar uns mínims de separació? L'espai... El que necessitem són ràtios inferiors. Sempre, ja només per... Ja no és l'espai, és la ràtio. Ja no és pel contagi, sinó per la qualitat de l'educació, necessitem ràtios inferiors, sobretot en infantil i en primària. I en secundària, per descomptat. I ja a batxillerat, on pots arribar a una aula amb 33 persones, doncs és difícil. 33 persones, un espai més aviat reduït, i tu amb mascareta, aquell del final, llavors necessites, a lo millor, un amplificador de veu, i és molt complicat. A més, mascaretes, que normalment són les quirúrgiques, que no et garanteixen el fet del contagi, no? És a dir, la majoria d'alumnes van amb mascaretes quirúrgiques pel fet que, primer, són molt més barates, i, evidentment, hi ha famílies que no es poden permetre les FFP2, i, a més, després, també, el fet que no molesten tant com les FFP2, que són les que haurien de portar tothom. Les famílies no se les poden permetre, els professors us les heu de pagar vosaltres? Sí. És a dir, és una de les coses que, per exemple, nosaltres com a Comissions Obreres vam demanar, és a dir, per a prevenir una mica el retorn, el que volíem era
com a qualsevol lloc de treball, és l'empresa qui ha d'oferir les garanties per a poder fer l'activitat laboral, no? I en aquest cas, el Departament d'Ensenyament havia de facilitar unes mascaretes i ens han facilitat de quirúrgiques, ens han facilitat de roba, però de FFP2, que només ens han facilitat a la gent que tenia factor de risc. En canvi, la resta de professorat no els han facilitat, en general. Hi ha alguns centres concrets que sí que n'han facilitat, però en principi el que nosaltres demanàvem era que la possibilitat de poder que tots els professors i mestres tinguessin, perquè així ens garantirien que no hi haguessin tantes possibilitats de contagi. Sembla que anaves a dir alguna cosa, Rosa. Que les primeres mascaretes que ens van donar eren de tela. Sí. De tela, eh? De tela. Bé, no? 5 mascaretes de tela que havies de rentar i, clar, la seva qualitat era molt millorable. Escolta, Roser, com es pot tirar endavant un curs en una situació com aquesta? Hi ha l'experiència del curs passat, no? 2021, però és que estem al 21-22 i tornem en un mes de gener. No sé si s'havia donat un escenari com el d'ara pel que fa al nombre de baixes, eh? Perquè al final la Covid també és un aprenentatge per als infants i per als professors. És un aprenentatge d'adaptació i no podem extrapolar, tampoc podem continuar fent les classes de la manera normal o de la manera habitual perquè no estem vivint una situació normal i això n'hem de ser conscients per la salut dels infants i també del professorat. Perquè tota aquesta situació d'estrès que estem arribant, aquest pic d'estrès no és un pic, sinó que és un altiplà, tindrà repercussions en l'alumnat, però també en el professorat, i no podem fer veure que no està passant res. Què s'hauria de fer, Marc? Evidentment, invertir més diners. És a dir, el que sempre s'han demanat, el que sempre han demanat els sindicats, en aquest cas Comissions Obreres, que hi haguin inversions. No inversions perquè pagui més al professorat, no estem demanant això. Estem demanant que a les aules hi hagi menys alumnes. Primera, perquè d'aquesta manera se garanteix sanitàriament les possibilitats. Hi ha menys possibilitats, però és que a més també se garanteix que l'ensenyament sigui molt millor quan hi ha menys alumnes. La comparació és molt senzilla. De poder estar en 35 alumnes a classe és molt diferent a tindre en 25 o de 15. No? És a dir, clar, això vol dir que necessites més professorat per a poder fer aquests desdoblaments. Nosaltres creiem que des de Comissions és que s'estan invertint poc en educació, s'està fent un esforç, però encara fa falta més. Què cal per arribar a una vaga? Però ara que arriba una vaga, és complicada una vaga. És a dir, una vaga és una eina important, és una eina necessària quan s'està al límit. És a dir, abans d'arribar una vaga s'han de negociar, s'ha d'intentar negociar i si realment quan les negociacions estan trencades, quan no hi ha possibilitat d'aconseguir res, és l'últim recurs que tenim els treballadors per poder aconseguir una cosa. Marc, sí, Roser, ràpidament. Hem de tindre en compte que les retallades encara no s'han revertit. Per tant, estem aguantant una situació més difícil de la que teníem fa uns anys enrere, unes condicions laborals més dolentes, més pèssimes, amb una situació d'estrès multiplicada o exponencialment. Sí, sí, llavors, sí. Clar, estàs retallat i amb una situació d'estrès al màxim. Llavors, com deia abans, aquesta situació pot ser que repercuteixi sobre la salut laboral de les persones que estan treballant de la mateixa manera que els hi passarà als del Departament de Salut, al professorat també li passarà. Roser, Marc, esperem que amb aquesta sisena onada sigui el ximpon, ja, per favor, i que tornem a una certa nova normalitat. Jo crec que serà una normalitat diferent, però esperem que tots també, per bé de tots, per la salut de tots, que vagi bé. Moltíssimes gràcies a tots dos, eh? Molt bé. Que vagi bé. Escolteu, seguim aquí, Canal Rosa en publicitat, i a continuació en parlem, eh? Fins ara. M'acabo d'estrenar com a pingüí. M'he capbussat fent zàping blau turquesa amb aigües de cristall i llum nacrada i he emergit catxumbo. El xipollet agònic d'un catxalot de PVC. El gep d'una tortuga enquitranada que resisteix a ser la d'una d'ulls, el vel de flama, taulat, temple dels temps. O mar, tu jures recomencer. Histèriques gemeguen les vagamines. Això és com arrenca, si això ha de durar. Que això és aplicable, jo suposo que el títol ja anava una mica per on veia venir que podia, això, si havia de durar molt o no, la pandèmia. L'escriu l'Antoni Nomen, són els primers versos d'un llibre que ben bé li ha valgut el Premi de Càlia de les Festes Decennals de la Candela 2021-1. I a més, Rausen, què tal? Benvingut. Hola, bona tarda.
Felicitats, Antoni. Gràcies. Vostè és professor de física i matemàtiques de tota la vida i poeta. Sí. De fet, la poesia i física tenen una certa connexió, perquè la física, sobretot la física moderna, doncs, tracta molt del temps, fins i tot de l'origen de l'univers, de l'existència de Déu. Són temes que es comparteixen una mica. És brutal. A més, és allò que diu, no? Unir ciències i lletres, unir la fe i l'existència de Déu, no? I la ciència i l'existència de Déu. Sí, sí. Normalment són dos mons que es tenen com a separats, sí, però tenen connexió entre ells. I això és? Sí. Jo tenia un professor, justament, David Jou, que justament era físic i poeta. És un cas, és un matrimoni que es dona poc, però... Vostè hi és en aquest matrimoni, no? Sí, sí, sí. Felicitats. Gràcies. Què és el que ha colpit de la pandèmia que encara estem vivint i que reflecteix en aquest llibre? Bueno, jo el que he pogut posar en evidència és el que la pandèmia ha fet sobresortir més, no? La fragilitat de la vida del planeta, els desequilibris socials i geogràfics, l'excés de control social, la teatralització de l'acció de govern, la militarització, el consum bulímic que supleix les ideologies, de vegades també l'acció dels nacionalismes opressors. O sigui, tot això que amb la pandèmia s'ha posat més de manifest. No és que no hi fos, però ha emergit més, això. S'ha accentuat, eh? S'ha accentuat. S'ha accentuat molt més. Tot això en format de poesia, eh? Escolti, no és poca cosa, eh? Bé, a veure, la poesia no ha de ser... No pot ser un míting polític, però pot també tractar temes socials. I tenir càrrega política i social, no? El Gabriel Ferrater deia... Dic el que dic com ho dic. O sigui, també una cosa és com ho dius i l'altra és què dius, també. I escolta, dir per dir, hem arrencat amb la Illa de Plàstic, que és el primer poema. Existeix, és real, aquesta Illa de Plàstic? Sí, bé, en aquesta cosa es condensa en diverses coses. La Illa de Plàstic és una cosa que es diu Tilafuji, a les Maldives, que era una llacuna d'aquestes illes que són atols polinèsics, i van començar a abocar-hi les deixalles, no? I s'ha convertit en un contenidor gegant i ara és una autèntica illa de plàstic. Viuen allí uns treballadors que són emigrants de Bangladesh, amb condicions molt precaríssimes, laboralment i sanitàriament, i això és la illa de plàstic. El que passa que hi ha illes de plàstic, també acumulació de brosses de plàstic als oceans, la més gran és el Pacífic, és una massa immensa que té una extensió diverses vegades a l'Espanya, però n'hi ha moltes en tots els oceans i fins i tot se n'han detectat a l'Àrtic, illes de plàstic. Per què no ens sentim a parlar d'aquesta gran massa? Sí, sí, que se'n parla, sí, sí. Crea un problema mediambiental de... Home, veig de primera magnitud, això, eh? Sí, sí, sí. És una autèntica animal, a més a més. Treure-ho no hi ha manera. A part dels microplàstics, els plàstics estan presents a tots els mars, això són plàstics a l'engròs. Ritual d'extinció. Es parla de ritual d'extinció. És per allò que va sentir a dir, ens extingirem? Amb aquesta actitud que teniu envers les coses? Sí, però també... A veure, parla una mica del ritual de la desaparició. Hi ha una poesia que parla d'una persona que agonitza en braços d'una altra, sobre el suïcidi... Hi ha una celebració alternatori que es converteix quasi en una festa, en presència de vampirs, és aquest tipus de coses. L'altra és, a mi m'agrada molt la definició que fas de tu mateix, que és de poeta de massa de fermentació lenta. Massa de fermentació lenta. Sí, perquè és típic que els poetes siguin gent jove, no? Que la poesia és una cosa de joventut, quasi de vegades d'adolescents. Hi ha poetes que als 20 anys s'han deixat de produir l'obra. En canvi, el novel·lista, per exemple, s'associa a un pòsit cultural, a una maduració. A mi m'ha passat que, potser pel meu caràcter dubitatiu, això, he hagut d'esperar molt de temps i de vegades feia coses que no em convencien, i ara al final ha arribat un moment que dic, bueno, ara ja estic a la porta del tanatori, és ara o mai, ara o mai, i bueno, m'he decidit, és ara o mai, ja, sí. Sí, arriba una edat que dius, o ara o ja no ho farem? Sí, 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 realment, sí, sí. Perquè, esclar, vull dir... Ja s'havien publicat, o vas estar a punt de publicar dos llibres? Sí, certament, sí, sí, sí. I es van tirar enrere. Sí, me recordo que el primer llibre meu havia sortit amb una col·lecció que es publicava a Carreus, vam fer dos números, el tercer a l'editor no li feia gaire gràcia, no tenia gaire sortida, i dic, bueno, si vols, deixem-ho estar. Ja estava el llibre pràcticament engalanades i tot,
deixem-ho estar, es van posar d'acord, deixem-ho estar. I la segona vegada va ser poc després, per allà l'any 80, que van fer un premi a l'Ajuntament, que es deia Ciutat de Reus, vaig tenir també l'ocasió i l'honor de guanyar el primer, i em van dir que publicava els llibres de mall, no m'acabava de convèncer, i aquest cas a petició meva ho vam deixar córrer. Iau. I després m'he dedicat més a altres coses i fins anys després no he tornat a reincidir en el crim, diguem. Professor de física i matemàtiques? Sí, m'he dedicat a això. Jubilat ja? Sí, ja fa 3 anys. Ha anat de poc, doncs, amb la pandèmia. No he hagut de suportar això, sí. Ja en parlàvem, clar, justament la primera part del programa, parlàvem amb companys de professió. Això sí, és un bon suplici, sí. Ha trastocat tota l'organització i tot, però bueno, és condició humana adaptar-se a totes les dificultats, no? A tots els tràngols aquests, els maltràngols que es presenten de vegades. Antoni, ara que has publicat i, a més, aquí plantes un premi, hi haurà més llibres, de poesia? Sí. Bueno, per meva, sí, si trobo algun editor o me'ls accepten, sí, en tinc fets ja més d'un, sí. Que l'altra és aquesta, no? Guanya un premi, segur que publiques. Que a vegades es pot... On pot publicar si guanya un premi? La poesia, de fet, no té gens de mercat, no? Jo tinc un amic que una vegada el van requerir en un editorial, diu, tens, perquè havia publicat primer o havia fet uns llibres de... pornogràfics, diguem, quasi, no?, de la sonrisa vertical. I li van dir, que tens més llibres? I diu, tinc llibres de poesia. I diu, no, això, res. Diu, si no hi ha un premi que ho subvencioni això, ni que fos el Neruda o què sé jo, ni el Carnet, diu, res. No cal ni que ho deixis, això. Ja fora, no insisteixi. No insisteixi, diu, això, res. Quina és la constant en la teva poesia, Antoni? Ens queda poc temps, tampoc no cal córrer, però quina és la constant? La constant potser és una mica la meditació sobre el sentit de la vida, sobre la solidaritat, sobre el medi ambient, aquest tipus de coses. Felicitats pel premi, gràcies per haver estat amb nosaltres i... Encantat. Seguirem llegint, ja ho sabeu, eh? Moltes gràcies. Aquí el tenim, eh? L'Antoni Nomen, amb Cossetània Edicions. Llibre a tenir molt, molt en compte. Mireu, entrem en la recta final del mes de gener, mirant cap a l'est d'Europa, amb un conflicte bèl·lic latent, i d'aquí, a partir d'aquí, és on en Gerard Coca ens aixeca el reportatge amb el que tanquem el programa d'avui. Sembla que ressonen tambors de guerra a Europa i que Rússia i Ucraïna podrien estar a punt d'iniciar un conflicte bèl·lic. Per això avui sortim pels carrers per descobrir quina és la relació dels reusencs amb els seus veïns. Veïns, veïnes, que dius, mira, hi ha cosetes de convivència que es podrien polir, també en cap alguna. Bueno, jo, per exemple, tinc la meva veïna que totes les nits fica la ràdio fins a les altres hores de la matinada. És difícil acabar de dormir. Tu creus que ella s'adorm i la ràdio segueix encesa? Sí. Comparteixes el mateix gust musical o no? No. I has pensat en contraatacar i tu ficar música més forta encara? No, perquè si no, a casa meva també se'm queixen. Pot ser que també sordeix una miqueta o... Sí. A veure, hi ha veïns que fan més xiroll, n'hi ha que menys, n'hi ha que parlen fort, coses d'aquestes sí, però... Jo és el màxim que m'he trobat. I a tribunals amb un veí no acabem mai. No. Un company que tenia un veí molt espanyolista, per dir-ho d'alguna manera, i a les 8 del matí li posava el Viva Espanya a tota hòstia. I pràcticament com si fos un quartel allò al matí, sí, no? Sí. I a provocar. I llavors li va posar una bandera amb un màstil que li tapava tot el jardí i el vent li portava la bandera cap dins i li va calar foc. O sigui, hi va haver una guerra de banderes entre veïns que va acabar en flames. Sí, van acabar al judici. Van acabar. I ara que hi ha hagut una treva, un armistici... No, ha venut el xalet i ha marxat. Això sí que és convivència complicada. El procés fet xalet. És una metàfora del país. Només s'ha de dir que s'ha barallat amb tota l'urbanització. O baixar les escombraries, que se t'atrenquin, i no baixis a escombrar i a fregar la seva. Home, això ja és una mica cara dura, eh? M'entens? I això ho he vist jo. Jo he sortit de casa amb la fregona i això, i he escombrat i ho he recollit. Bueno, perquè per tant... m'és greu, perquè clar, l'ascensor és de tothom, i tothom paguem, però n'hi ha gent que té molta cara. Els 3 mesos de confinament que vam estar, m'ha fotia de digi al balcó, i llavors hi havia alguns veïns que, pues mira, que s'ho passaven bé, començaven a ballar i tal, però després hi havia alguns quants que potser te deixaven una carta, un dia em va arribar una carta a la bústia i me la van ficar també a la porta i tal, conforme que deixés de posar música, saps? Era una carta normal o era allò amb lletres retallades en plan d'amenaça màfia, no tant? Bueno, era en plan, deixa de posar música, deixa de molestar, saps? I jo, home, jo vull fer divertir la gent amb els moments que estem passant ara. Tenim un veí que es dedica sobretot les nits dels dissabtes, de Nadals, de Sant Esteve, a tocar la guitarra a les 12 de la nit, la 1, a les 2, fins a les 5 de la matinada. La toca bé? No. Que mira, si la toqués i fos l'Eric Clapton, no? Deus, encara tira aquest avant, però és que no la toca bé. Està al curs d'inici total. Sí. Guitarra bàsica, no? Molt bàsica, sí. Però això de practicar a les 3 de la matinada, doncs no ens acaba d'encaixar. Si ens acaba veient, doncs que molt bé la guitarra, però convidaria de fer uns altres horaris una miqueta més fluid. Exacte, sí. O que aprengui més ràpid. Exacte, sí, estaria millor.
Vam tenir una vegada un conflicte per un tema d'accessibilitat amb una porta d'entrada. Una senyora va voler una porta d'una mida especial per poder entrar amb la seva cadira de rodes. Hi va haver un cert conflicte amb els veïns per si havíem de pagar o no. Sí, bàsicament, clar, aquí el problema surt quan toca quartos, no? Sí, bueno, al final es va fer i ja està. Si ve un altre confinament xungo, preparat, tornaràs a treure els plats i fer una mica d'ambientillo? Home, això segur. Això segur. I els veïns es tornaran a queixar? Espero que no, però bueno. I si no, pues que se'n vagin a viure en un altre lloc. Bé, Jordi, em puc comprovar que alguns dels clàssics de la convivència entre veïns són els sorolls, la música, les reunions de veïns... I també tingueu en compte una cosa. Si no teniu cap queixa dels veïns, potser és perquè el veí conflictiu sou vosaltres. Moltíssimes gràcies, Gerard Coca. Amb tu tanquem aquest programa. Tornem aquest dijous amb la medalla a la ciutat de Reus pel Centre de Lectura. També parlarem de com xipar els nostres gossos i també tindrem l'àvia Rosa, sí, la del llibre de les receptes. Fins dijous.